Té el tros des de que vam eixir del refugi. No. Bueno, I antes. encara no hem arribat. La zona aquella... Així no tant. Així, que us veig lo guapo que esteu tots. Que això en castellà és l'enebro i en valencià és el ginebri. Són les que li donen l'aroma a la ginebra. Les boletes estes. ¿Vale? Ja, sí. Pues alguno que en un momento dado ha llegado y ha dicho, esta piedra vamos a hacer un mojón.